Jo crec que el govern, per tant, en el moment que toqui, nosaltres explicarem quina és la posició. Per tant, saben vostès que la posició, en aquest cas de la part del govern d'Esquerra Republicana, sempre ha estat que no podíem deixar en mans del Tribunal Suprem ni de les institucions espanyoles el futur de Catalunya i, per tant, les decisions que han d'estar preses des de Catalunya. En aquest sentit, nosaltres sempre havíem demanat que fos el president qui decidís de quina manera i com hem d'abordar una possible, perquè de moment no hi ha una resolució judicial, encara que tothom ho doni per fet, una possible inhabilitació. El mateix president ho donava per fet. Ja, però jo, en fi, si els no quedi... No comparteix aquest punt de vista, bueno, el president, dient que la sentència ja perquè, miri, sóc una dona que ve del món del dret, em crec el dret i penso que sempre hi ha aquell punt encara de llum i no de foscor en la justícia, en el sentit de doncs, aplicar la llei tal qual està pensada i volguda pel legislador. Pel legislador i pel moment en el que s'ha d'aplicar una norma. Perquè estaran d'acord amb mi, segurament, una gran part de la ciutadania que per posar una pancarta, sigui en període electoral o no sigui en període electoral, que posi llibertat presos polítics, no pot comportar, no ha de comportar, no ha de poder comportar una mesura com la que s'ha adoptat en relació al president, al molt honorable president de la Generalitat, Quim Torra. Perquè no és que sigui desproporcionat. Vostès pensen que a Europa això ho entenen? I em diran, bueno, és que clar, va desobeir una ordre de la Junta Electoral Central. Bé, és equiparable a un tribunal, la Junta Electoral Central, una discussió que aquí, ja saben, que ha portat rius de tinta. Era possible que el desposseïssin de la seva acta de diputat, la Junta Electoral Central? Quan la Junta Electoral Central actua d'aquesta manera o quan el mecanisme que desencadena la inhabilitació en primera instància pel Tribunal Superior de Justícia del president Torra, algú pot fer una reflexió vinculada a per què la Junta Electoral tutela o per què encara la llei espanyola pense que els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya o d'Espanya i Catalunya són menors d'edat i que el fet de que hi hagi una pancarta doncs amb un ajuntament, amb un consell comarcal, a les portes d'una conselleria, pot acabar condicionant la voluntat de la ciutadania. És que ens tracten com a menors d'edat. En un món del segle XXI, en el que el dia abans de la campanya electoral, vostès d'acabar la campanya electoral veiem perfectament, o abans el dia abans de les eleccions, doncs el Twitter, les xarxes, els diaris de forma, doncs, entre línies, que tothom, els debats en els mitjans de comunicació, tothom opine i es col·loque i s'ubique en una determinada tendència política quan debat o quan explique o quan fa un tuit i allò no condiciona. Estem al segle XXI. Jo entenc que a l'inici de la democràcia espanyola, doncs, pel que fa que algunes institucions no han passat aquest procés de democratització, intentessin tutelar i buscar certa neutralitat de les institucions. Ja saben que van passar d'un dia per l'altre del franquisme a una democràcia. Doncs era entendible. Al segle XXI, una pancarta assumida per moltíssima gent, la veritat, és incomprensible. Veurem com ho veu Europa. L'estat espanyol està acostumat que Europa, si se'm permet l'expressió, la revolqui tot sovint per qüestions que afecten a vulneració de drets fonamentals, la llibertat d'expressió, el dret de defensa, el dret a un judici just i, per tant, que els magistrats que composin la sala doncs, no estiguin contaminats o no profereixin determinades afirmacions, doncs estan acostumats a que els condemnin per vulneració de drets fonamentals. Una més? Anirem amb una altra condemna més de l'estat espanyol per vulnerar drets fonamentals? Consellera, deia que la resposta arribarà quan es conegui la resolució dels tribunals que ho estan portant. No sé si dins d'aquesta resposta es contempla, per exemple, que el president no acati aquesta sentència. Bé, jo crec que el president s'ha expressat d'una forma molt clara, entén perfectament la situació del país i és evident que el president assumirà, com sempre ha fet, totes les seves responsabilitats, ho ha dit públicament, ho va dir en el judici que el van judiciar per la pancarta, i és evident que en fi, ell pensa en els interessos de les catalanes i els catalans. La resposta vindrà del govern o de venir dels partits?
Bueno, jo crec que els partits... Els partits es posaran d'acord per donar una resposta. Jo crec que tots plegats, perquè clar, els partits polítics, els que no formen part del govern, també han d'acompanyar doncs, amb una resposta, perquè és evident que aquesta sentència, si inhabilita el president de la Generalitat de Catalunya, doncs és una sentència que torna a posar davant del mirall a les institucions de l'Estat. Insisteixo, inhabilitat per una pancarta que posa llibertat presos polítics. Insisteixo en aquesta qüestió i, a més, insisteixo en la qüestió d'aquesta voluntat sempre de tutelar la ciutadania a l'hora de prendre decisions. La ciutadania són persones, homes i dones madures, que saben perfectament cada vegada per què voten i com voten. I, per tant, doncs els tribunals i també a l'hora d'aplicar la llei s'ha de tenir en compte tots aquests factors i tots aquests elements. Consellera, una qüestió del dia d'avui, aquest lliurament de despatxos dels nous jutges que hi ha prevista per avui, amb absència injustificada del rei Felip VI, se l'esperava i a última hora ha dit que no hi anirà. Li sorprèn aquesta decisió? Bé, jo crec que la monarquia arrossega des de fa molts anys molts problemes. I, per tant, jo crec que no sé per què, en fi, els seus motius deuen tenir per evitar exposar-se públicament, segurament perquè haurien de donar explicacions per tota aquesta situació vinculada a la corrupció que van arrossegant des d'anys i panys. Per tant, no sé, jo crec que el rei hauria de donar les seves explicacions. Segurament s'amaguen, com és costum que facin, i no donen explicacions. I en tot cas, també no deixa de ser una anècdota que es munti un sidral en relació si l'acte no és prou digne o deixa de ser digne perquè hi sigui el rei o no. La dignitat de les coses no té a veure amb les persones, sinó com actuen i es comporten aquestes persones quan ostenten un càrrec públic. Vostè hi anirà? Doncs suposo que ja saben que la justícia va lenta i no sé si és que se'ls ha perdut la invitació o és que s'han oblidat que a Catalunya, en aquest cas venen a Catalunya, que ens devem respecte institucional i que segurament se'ls ha oblidat convidar el govern de Catalunya. No sé, també deuen tenir els seus motius per no convidar el govern de Catalunya, es deuen amagar d'alguna cosa. Habitualment hi va el paper del conseller o consellera de Justícia? Doncs nosaltres no declinem mai anar a allò on nosaltres tenim responsabilitats polítiques i exercim les nostres competències i que ens toca exercir les nostres competències. Per tant, doncs ells, els seus motius li hauran de preguntar al president del Consell General del Poder Judicial si ens ha cursat la invitació o s'ha perdut. O com deia, com que la justícia va lenta, igual ens han exhortat a l'acte i encara no ens ha arribat a l'exhort. És avui mateix, consellera. Ja, però encara amb temps de descompte igual arriba. No sé, a hores d'ara nosaltres no teníem a sobre la taula la invitació. Com ho justifica aquest oblit que s'hagi quedat pel camí? Doncs jo crec que aquells que acusen sempre que el govern de Catalunya és deslleial en relació a les institucions de l'Estat, doncs s'ho haurien de fer mirar, perquè a la millor no tenen entesa com va això de la lleialtat. La lleialtat és bidireccional, es vol dir no la consellera concreta del RAM, sinó el que representa el govern de Catalunya, que no és una altra cosa que a tots els ciutadans i ciutadanes d'aquest país. I llavors doncs és una falta de respecte en relació al país i a la ciutadania. És com, no sé, seria increïble, doncs, que no convidessin si els ambaixadors quan ho fan a Madrid o un acte d'exteriors, etc. Consellera Capella, moltíssimes gràcies per haver vingut. L'emplaço un altre dia perquè ens queden molts temes per començar. Sí, en tenim molts perquè fem molta feina. Exacte. Tornem a venir d'aquí un temps. Vale, i els enllestim. Moltíssimes gràcies. Ja ho saben que venim molt contents. Gràcies. Gràcies.